encara no. Bé, però i saben com li ha anat? Segur que ha suspès. Ai, si el manco sabessin com està ella. Ni los som més molt delicats, Bé, Pere, no passis pena. Jo hi seré. Gràcies, Bé, però ella n'ha sortit de pitjors, Ai, no puc. Espera. Que, Cuca, com ha anat? He sortit fa una horeta. Bé, ara ja ets aquí, amb tots nosaltres, i mira, t'he preparat la fruita que a tu t'agrada. Mira, Mila també té un detall. Sí, per tu. Gràcies. M'agrada molt. No sé què dir. Nosaltres només volem que tu estiguis bé. Joana, en aquesta vida hi ha tantes coses per fer, sí o no, Mila? I tu demana allò que desitgis. Que nosaltres dos t'ho farem realitat. El que sigui. I estic molt contenta de poder celebrar amb vosaltres, que he provat l'examen. Què? He tret la millor nota. Què? Això no hauria estat possible sense el vostre suport. I el meu desig de veres és poder fer-vos un massatge sempre que jo vulgui. Fantàstic. En el tribunal hi havia un coreà mestre que m'ha ensenyat una tècnica nova. Qui comença? Pere? I un poquet de fruita abans.